Jo espero que això estigui acabat, com dic, el 20-21 d'octubre i que per a la fecha que dos anem al cementeri de 1 de novembre que allò estigui en molt bones condicions. També sé reestructurar el que és l'entrada del cementeri i on van els cotxes de difunts i bueno, jo crec que va quedar molt bé.